Lo primer és preguntar-li com li diuen, clar. Miguel Rodrigo Plasencia. Vale. I l'any de naixement, m'ho lo pot dir? Sí, el 23 de diciembre de 1933. 33, ostres. Té ja... Vaig a complir 87 anys. 87 anys, sí senyor, sí. Pues està molt bé. Pareix estar molt bé. Sí, sí. La seva família és una família de follos. Sí, tots de Follos. Meus abuelos, mon pare, ma mare, tots de Follos. Son pare era professional de la música. Mon pare va ser, en l'any 1925, crec que el primer professional que isqué de Follos. De quan aquella fundaren aquella banda. Sí. Aquella banda, quan se fundà així la societat, ja n'hi havia músics, sí. Ja n'hi havia. Que els havien fet dos homes que havien sigut molt bons músics, que eren Leonardo Chirivella i Elías Plasencia, que era clarinetista, d'un sainer molt bo i sastre de professió, i després el Leonardo Chirivella, que era un fuster, però que era molt listo, tocava molt bé el fliscorno, i en estos m'emprengué mon pare m'emprengué en estos, i quan vingué Mariano Puig per fundar la societat, així ja n'hi havia. Per això mon pare ja tocava, ja després fou un discípul de Mariano Puig. I en l'any 1925 mon pare feia oposicions a la banda municipal i ja va entrar. Que meravella. Perquè la seva família serien llauraors, m'imagino. Sí, bueno, mi abuelo tenia poqueta terra, mon abuelo, esta casa era arrendada, els camps arrendats, se comprà tot, se feu tot, però vivien d'això. I mon pare se dedicava a l'agricultura i a l'estudi de la música. I jove, mon pare nasqué en el 1904 i en l'any 25 tenia 21 anys també quan entrava a la banda municipal. Ja era professional. Bueno, és fantàstic, que barbaritat. Suposo que vostè aniria així a escola... Sí, a l'escola d'ací és que hi ha una anècdota ahí. L'anècdota és que als 13 anys mon pare anava a parlar amb don Andrés, que era el mestre, i diu: don Andrés, no ve més a escola ja. Diu, se'n va estudiar música. Jo ja estava enrolat en la trompa, en els professors en València. Jo des del primer dia, jo tingui un bon professor. Des del primer dia. Mon pare era professor i des del primer dia tingui bons professors. Tant de trompa com de solfeig i tot això. I se creuen, jo el solfeo el vaig al començar en Follos, però no de la mà de mon pare. Així hi havia un senyor que li diuen, espera't a veure, que li diuen que tocava el saxofó molt bé i després fou un don sainer, que era tamarit, que era fuster, una cosa així. No me recorde ara perquè, veus, aquestes coses me fallen, però no se m'olviden en la vida perquè no me s'olviden perquè... És molt darrere. Claro, perquè... Bueno, total. No se preocupa. Que m'emprenguin aquell després de mon pare. Després mon pare, quan anava, me tragué de l'escola pública, però me ficà en una escola privada, sin Follos. O sigui, hi havia uns professors que donaven escoles en aquella època, i jo seguia estudiant en don Arturo, que era el professor que jo tenia. Bueno, bé, això és el que hi ha, i després ja vingué el de la banda municipal, i després estudiar al conservatori. Clar, el conservatori de València. El conservatori de València, sí. Jo tingui el primer professor meu era el trompa professor de la banda municipal, Rafael Pipón. Després tingui el conservatori Miguel Falomir, que era de Lídia, que era el professor de l'orquestra, i a part de professor de l'orquestra era el professor del conservatori. Jo tinc molt bon recuerdo dels dos, perquè m'agarraven en sa casa com si fos un fill més. I ahir m'emprengui, fins que vingué el dia que venia la banda municipal, varen eixir unes proves, la banda municipal estava extingir, i jo entré en la secció de viento de l'orquestra municipal, perquè banda municipal no existia. No existia encara? No, sí, no. És que després que s'acabà la contienda, uns homes feren l'orquestra i per fer l'orquestra l'Ajuntament no podia tindre dues agrupacions.
ficar extingir la banda y después yo fui oposicions a la secció de viento. Claro. Pero molt jove. Sí, tenía 18 anys. I entonces, pues, tingué molta sort. Anava ben dirigit i tingué molta sort. El dia que n'hi ha la banda municipal, al de secció de viento, hi havia 2 places vacants i n'hi eren 3. És que no n'hi havia més estudiant la trompa. Però... I uno que vingué era un xic que tocava la trompeta molt bé, però que agarrava la trompa uns dies antes i el retiraren enseguida. Total, que tingui sort. És que entonces no hi havia trompes. Avui en Foios, per exemple, hi ha 10 o 12 trompes. I entonces al conservatori n'hi 3. Tot el conservatori. Mare meva, clar. Me recordo d'ells perfectament. Uno era de Torrent, que era un talent, vivia en la trompa, però no se dedicava a la música. Anava a la universitat, crec que fos un arquitecte, ingeniero, una cosa d'aixes, però era molt bé, molt bé. I l'altre era de l'Alcúdia de Carlet. Era l'Alcúdia, però era peluquero. I se ria de mi perquè ell diu que, en fi, que no volia deixar-se allò per vindre. Total, que tingui... La veritat és que tingui sort, anem molt ben dirigit i tingui sort. La veritat és això. I ha sigut professor de la banda municipal fins l'any 98. Mare meva. Sí. Ja està. Ton pare tocava la trompa davant? No, el saxofó, el saxo. Vale. Mon pare i ma mare. Ahí estan, home, mare meva. Mon pare i ma mare. Ai, que bonic. Té algun regalet també fet de la societat, un homenatge i tal, i allà té també algun diploma del primer premi que guanyà en l'any 1933 en els Viveros de València. Bueno, total, músics. Ell perteneix que era professor de la banda municipal i jo també sí, fins el 98, en tri, fins el 98. Se pagava bé? Se pagava bé? Que va. Ja m'ho pense. Entric cobrant 610 pessetes al mes i pagava 500 de l'instrument que m'havia comprat. Mare meva. I me vendia justetet per pagar-me el tren, una cosa així, però molt bé, no estic arrepentit de res. Home, ja m'ho pensaré, mare meva. M'agradava i estic formant part d'ell. Després, com era jovenet, és que no hi havia trompes. No és com ara, si ara vingueren aquelles oposicions, pues tal vegada el que tocava jo me retirava enseguida. No, sí. És que hi ha que reconèixer-ho. Podria ser que si hagués una oposició avui, el que jo tocava, clar, jo avui tocaria d'altra manera, instruments distints, tècniques distintes, comprens? I entonces vull estar molt, i vull a cada gent per ahir molt bona. Molt bona. Gent molt bona, però en fi, jo fos un professor. De l'any, vos ho he dit, des del 51 fins al 98, que me van jubilar. Fantàstic. M'haguera pogut reganxar un anyet o 2 més, però no volia perquè la trompa no m'anava com a mi m'agradava, ni mucho menos. Jo no era responsable de no estar per defendre l'atril. És que hi ha atrils que se tenen que defendre, per això és la plaça. I professionalment és així. Però bé, tingué molta sort, no hi havia trompes, que no n'hi havia. Per això, als 15 anys ja tocava la trompa en la Simfònica, en una orquestra que teníem a València, que vivia de les subvencions de Diputació, d'Ajuntament, i quan tenies pocs diners feien un concert. Dirigien homes d'ací, en fi. I el salt a la direcció? Perquè vostè va començar molt pront a dirigir, també. No, jo a veure si anem aclarint. Hi ha que tenir molt de respecte a la direcció. Clar, ja m'ho pensé. Molt de respecte. Avui no és així. Avui qualsevol director té el títol de direcció d'orquestra i els títols de director no. Jo no tinc ningú títol de direcció. Jo tenia l'experiència de la banda municipal. L'experiència de la banda municipal tenia suficient, entonces. El palet, la direcció, tingué la sort de tindre un de Foios, que era també Ramon Corell, que fou un dels músics que després de mon pare, i aquell me donà, però això ho he après jo
anant. Però hi ha que tenir molt de respecte perquè avui està el títol, avui en les classes hi ha als conservatoris superiors hi ha direcció, catedràtics i professors de direcció d'orquestra i hi ha que tenir molt de respecte perquè hi ha molt de d'Artagnan per ahir. Ja. Sí, tots els camps. Hi ha molt de respecte. Sí. Però vostè vas començar dirigint en altura. Vostè vas començar dirigint. Si jo comenci, a veuràs, és que lo d'altura, mon pare estigui 10 anys en altura, de director. Clar. Se ho deixà perquè volien que visquera allí. Ja. Això ho va deixar. Entrà un altre senyor, i quan s'ha anat aquest senyor, vingueren a veure si mon pare volia anar en les condicions que ell dia, mon pare deia, no. I entonces, com jo estava en mans de Ramon, diu, va més verd que una ceba, però va carir. Clar. Quants anys tenia vostè? Oi, doncs tindria de 9 anys. De 9 anys. Jo me fiqui, tingui relacions a partir dels 20 i era antes. Mare meva. Però no, jo ja portava una experiència a tota la banda municipal, que això és molt bé. Programes, forma de tocar, músics que toquen bé, director que era una meravella, i molt bé. I això dona una experiència, saber com se fan les coses i com s'està tot. Jo tingui sort, la veritat és que tingui sort. Que bé. I després ja va començar a dirigir? Després, sí, és que això és una altra cosa. Lo de Follos, mon pare dirigia la banda de Follos, no? I vingué l'any 56, mon pare estigué molt malet. Fica molt malet, i entonces qui ve així? Jo tenia una miqueta l'experiència, i el 56, jo tenia 23 anys, ja portava experiència, ja estava en Ramon, ja estava en tal, i diuen, doncs, I m'emprengué així, i així he estat fins al 81, que és quan me'n vaig anar d'ací, de mestre, director, i a donar classes, i a la meva marxa. Sí. Quan vas començar així en Follos, en la banda, quin tipus de banda se va trobar? Pues la meitat tocava en d'oït. Quatre lliçons de solfeo. Un mètode que es deia eslava, i hi havia que de la lliçó, una lliçó que havia un poc complicat no passava. Però es tiraven a la banda i ahí treballava jo, això no té res que veure. Entonces era una lentitud, espaiet, després una peseta, i després fes esta posició per així, fes-la per allà, això no té res que veure. I després ja, quan al comenci, jo ja tinc un president així que li digui, Antonio, això no, així no tindrem mai, perquè si vols que soni bé la banda, que toquen els músics. Si no toquen els músics, no pot sonar bé la banda. I aquest me dona anxa, me digui, canxa, el que vulgui, dic, necessita un professor de solfeo que toca el piano, que sigui pianista, per fer els dictats musicals i que faci com siga, necessita un professor de madera en general, i després, quan tinguem algun xic que estudia un estudi, que no tenim professor així, enviar-lo a un professor fora, cada un tinguera el seu especialista. M'emprenguérem ahir, m'emprengui a portar gent al conservatori i d'ahir pues així tot aquelles... Hi ha per ahir que han fet de la seva vida la música, però professors de conservatori i catedràtics alguns. I professors de banda municipal, d'ací, i professors de conservatori. I hi ha professors que ja està, no són meus, però avui així n'hi ha almenys 40 o 30 que viuen, fan de la... Això avui és avui. Això és de res que veure jo ja. Jo inicié el camí i Antonio, el president, me digui, mestre, diu, vostè creu que té que ser així, no? Dic, sí. Si no toquen, què fem així? Com tinc que demanar jo a la gent que no aconseguí, se porta molt bé Antonio. Que bé, que meravella. I
Clar, perquè sí, eren llauraors i gent que treballava en fàbriques. Bueno, no, a la fàbrica, molta gent a la fàbrica i a l'horta i tal, hi havia de tot, hi havia gent molt lista també, però que tocava un poquet, hi ha gent molt bona, que jo tenia gent que eren molt bons, fora de lo de la música, però després allò ho tenien d'una manera com ho tenien i ja està. Però en aquesta banda anàrem prosperant a poquet, i després vingué i ja està. La gent treballava, vull dir, acudia als Els ensaios... així com podíem. Com podíem els ensaios, tenia molta gent que treballava en la llutera, que s'alçava a les 4:30 del matí i venien a ensaiar. Ostres, Sí. és un sacrifici. I gent molt bona, gent molt bona. Una afició molt gran. Sí, gent molt bona. Ensaiàvem, treballàvem, patíem més o patíem menys, però anàvem tirant avant. I al començar ahir el desenvolupament ja m'emprengué molt abans, perquè jo ja, vista que me quedava així tot això, dic, Tonio, si no... Toni, vostè diu, tu dius, Que meravella. i jo vull que això, Clar. per la base, el solfeo, en dictats musicals, teoria de la música, i m'emprengui portar-los jo al conservatori preparats lliure des d'ací. Mare meva. Sí. Preparats des d'ací a examinar-se lliures. És una responsabilitat per vostè. Sí, claro, entràvem allí i la gent feia, estan ells de follos. Perquè, sí, la veritat, perquè ens reservaven una miqueta. Clar. Mare meva. Pues així m'emprengué allò i després ha anat desenvolupant-se i hem aplegat on estem perquè s'ha portat molt ben portat. Sí, totalment. Que ha treballat molt, que s'ha xuat el tipus molt en formar tot això, fer el local que tenen. Avui tenen així en Follos una glòria, jo em compte tots els puestos. Sí. Tenen cor, tenen orquestra, tenen directors per tot, tenen banda, show, tot molt ben enrolat. I la veritat és que avui n'hi ha en Follos almenys de 30 o més que de la música fan la seva vida. N'hi ha alguns d'ells que m'emprengueren en mi i tot. Jo, quan me diuen lo de discípul, no m'agrada dir discípul. Entenc que lo de discípul és una altra història. Jo dic que han passat per mi. Clar. Quan vostè vas començar, així, la major part de l'activitat de la banda era festes religioses, suposa, en els pobles del voltant. Alguna vegada sí, hem anat allà, en fi, la banda la contrataven per anar a Meliana, o per anar a Alfara, o per anar així, o per anar allà, i les festes del poble que no paraven. Entonces se feia tot. Les festes del poble i ja s'ha començat a fer concertets, a fer coses, i, en fi... Com eren els desplaçaments? Com se desplaçaven a altres pobles? A Alfara anàvem a peu. Ostres! En una sendeta que hi havia ahir i algú tenia bicicleta. Mare meva! Però a peu, Vostè també a peu? Sí. Claro. Sí. La sendeta de Vinalesa, travessaves Vinalesa, travessaves l'això i Alfara. I estaves per al matí, te venies a dinar i per la vesprada tornàvem a anar. Sí, que barbaritat. S'ho passàvem molt bé. De festa en festa. Era part d'això, la gent, el ser músic i tot això, se reunien, feien coses, venia Santa Cecília, venia això, i anàvem com menys. Sí. Allò era així, entonces. Clar. Vostès es pagaven, clar, quan anaven a les festes. Quan jo vaig obrir la banda, sí, l'any 50 i per ahí, ja crec que ja se feia un uniforme, ja, però antes no tenien un uniforme. Feien una jaqueta de tela molt roïn, una gorra, i en això anàvem funcionant. A Falles... Clar, a Falles suposa que anirien molt, clar, aquells anys. Sí, a València. A Falles, la banda de Follos, anava a Falles prou bé, prou asseguetes. La banda se preparava per anar a Falles, Clar. No és com ara, que no. La banda se preparava per anar a Falles. Aquell desfile del carrer de la Pau el dia de l'ofrena, allò era molt seriós. Les bandes uniformades, bandera, tot completes. Allí no anaven 10 o 12 músics, o sigui. Entonces jo ensaiava passadobles
per passar pel carrer La Pau. Clar. Que meravella. Però molt bé, molt bé. Que meravella. Era alguna ajudeta econòmica també, m'imagino. Hombre, claro, cobraven, sí. Sí. Pagaven les falles, claro, i no sé si deixaven un tant per cent per caixa, una cosa així, no recordo, per la caixa del músic, que sempre tenia una caixeta, perquè allò, bueno, és que no sé si contar-ho. És que com venien les festes, n'hi havia 10 o 12 músics que ja tenien diners a la butxaca antes. Anaven al que tenia la caixa i li diuen, deixem, quan vinguin les festes, te ho tornaré. Amigo, clar. Jo he tingut sort. Que meravella. Sí. Estava mon pare per davant de tot i he anat molt ben encaminat en aquest aspecte, normal, que fa un pare. Clar. Ens van contar que de la banda també se feien grupets, se dividien per poder animar a les festes. Sí, bueno, a vegades crec que venien i dirien al que feia els contractes, volem 20 músics, o 15 també se feia, però normalment la banda eren de 30, o 32, o 33, jo tot el més que tenia va ser 40. Mare meva. Però normalment també contrataven 4 músics, 5 músics, 6 músics, o 10 músics, tot normal. Clar. Això jo us ho contaria a Salvador, que és que Salvador fou un depositari, no, el que contratava contratista de la banda. Salvador estigui molts anys de contratista. Jo en ell m'ho passava molt bé, perquè ha vengut fulano, m'ha dit que si li puc adelantar. Jo? Clar. En aquella època era així. Sí. Ara és una altra. Clar. Els instruments i els uniformes es posaven... Era tota la banda. De la societat, clar. No, l'uniforme es pagava a la societat, no es pagava amb nosaltres. Últimament, no sé si ja se'l pagaren nosaltres, no te'n puc dir cert, però l'instrumental era tot el material de la societat. Algú tenia un instrument d'ell, algú, perquè l'havia heretat bé de seu abuelo, son pare, no, però l'instrumental era tot de la societat. Clar. Sí. I quan partien la banda, vostè se n'anava... No, jo anava quan anava tota la banda. Vale. El director va quan va tota la banda. El director va tota la banda, companyia de la bandera, i ja està. Clar. Fa uns anys contava Bartomeu Real, Francisco Saurí, Bartolomé. Contaven i més s'emocionaven contant que l'any 57 dient ells que a l'escenari del musical vell van tocar, ensenyaven Nuestro Padre Jesús. Sí, les marxes de professor, claro, sí. Tot, per eixir al carrer, marxes de professor, passava tot ensaïat. Hi havia molta gent que no tenia estudis, però tocaven, s'esforçaven i cada un defenia el seu paperet, però jo ensaiava les marxes de professors, passaroles, tot això se tenia que ensaiar. Això com ara tiren una marxa de professor a l'atril, si la tiren a l'atril, la passen de dalt a baix el mestre, ja està. Això no té res que veure. Era a base de treballar. Entonces allò era... També contaven que quan van començar a anar a certaments a Cullera, a Gandia, a València... Sí, tot això està ahí. Clar. Això ho tinc ahí jo perquè ho he replegat jo, perquè estava allí en un rincó, quan se feu el musical nou, canviaren de puesto i no sé si ho han replegat, però jo tinc el meu i el de mon pare. Vostè parlava de com van estrenar Boris Godunov, van tindre molt d'èxit. Bueno, sí, de tenir... Bueno, bé, sí, la banda sempre ha sonat prou bé, la banda de les seues possibilitats i de la seva categoria sempre ha sonat bé, ha anat ben preparat i bé. Bueno, va tindre molt d'èxit. L'any 61 van guanyar en València. Sí, bueno, altres puestos, una vegada algun disgust, en fi, de tot ha hagut. Però, en fi, això és normal. És normal, és llei de vida, sí, clar. El repertori suposa que el preparava vostè? Sí, bueno, jo el repertori en tenia massa. Sí? Hombre, professor de la banda municipal. Ja, no, pas que vostè no tindria problema. No tindria cap problema, des de luego. Hi havia el repertori, sí, també en l'arxiu nostre,
però jo normalment ja anava ficant-ho tot a base d'arreglar. Jo he la banda de Follos i no tenia saxofons, quasi. Saxofó 2, estava Paco, estava Vicent, que estan ahí en la fotografia que han passat estos dies per ahí. Ahí estan estos dos. I en aquella època en què eren professionals de Follos, no a soles jo. Més professionals que eren de Follos. Està Paco, està Paco Hidalgo, estan gent que eren de Follos de la meva època, a companyia meva, que eren Paco, el que estava, que ja s'ha jubilat, també, que la trompa, també, això també passa per mi. Ja passa per mi, Paquito ja passa per mi, perquè tindrà ara 70 anys. Bé, però ja ells que eren professionals entonces. I anteriorment, quan se fundà la banda, ja ells que eren professionals de Follos, molt bons, i músics molt bons, que havien millor que en després. Perquè després passà el que passà, i se n'anaren 14 o 15 músics molt bons de Follos, per lo que fora, la contienda fue una ruïna per la banda, i però entonces hi és que Ramon Corell, però se nombra molt poc a un virtuós del clarinet, que era solista de la banda municipal i subdirector de la banda municipal. Vicent Palau. No vos han nombrat? És que no sé per què. Però això, després, al micròfon tancat, us cantaré. No se portaren bé ell. I era el clarinet solista de la banda municipal i subdirector de la banda municipal. Vicente Palau Puigol. No és poca cosa, no? No, és que... Però jo sí que el nombre. I el nombre a tots els puestos, i després jo he tingut els meus problemes en directius i gent per aquest assumpte. Perquè després, a pesar de tot, quan la banda se queda que passà tot això, se queda molt d'això, vingueren unes festes i tenien un concert, no se podia donar. Mon pare s'encarà en el president Donaldo de Pecho, se portaren reforços de la banda municipal i el concert anà tot a càrrec de Vicent Palau, tocant peces de clarinet. Ramon Corell tocant peces de trompeta, però Palau... Tots els concerts el tenia mon pare fent una cosa o altra. Que meravella. No sé per què. De molta categoria, no vull comparar, però de molta categoria. Clar. ¿Vostè era família de Ramon Corell? Mon pare era cosí de segon... Corell, sí, Rodrigo Corell. Aquell era Saurí Corell, o Corell Saurí. Exacte, sí. Vicente Palau Puigol. Que mai li digué a mon pare que no per res. Que meravella, mare meva. Bueno, així queda. Mai. Però no sé per què jo... No ho sé, és que no vull dir si se feu alguna vegada que se feu alguna cosa, un homenatge o alguna cosa, sí, vingueren unes filles, però no puc aclarir-ho, però que conste que... I d'aquella època, és que ell a la banda municipal, Corell a la municipal, a l'orquestra, després hi havia instrumentistes d'aquesta categoria, però que no volen ser músics, però que tenien aquesta categoria també. I algun altre més que fou un professional, com tenim un altre trompetista molt important, sempre ho dia mon pare i no ho dic mai, que li diem Pilan, que té uns nebots o això que estan en la directiva i algú és músic, trompetista enorme, que s'anà a la municipal de Córdoba, també tots aquells que eren en companyia de mon pare i després un poquetet, o sigui que no són ara, tots es llegien així, la gent. Entonces hi ha gent. No vull nombrar noms perquè me'n deixi, no m'agrada, perquè te'n deixes a algú i potser, però tots aquells, mon pare sempre dia que era un trompetista, un fenomen, de la trompeta. Era un teatre.
Musical Vell era una sala de teatre, hi havia un escenari al fons. El que passa que a l'entrar hi havia un baret, la cuina i tot això, per servir allí, i quan era teatre hi havia butaques i tot. I se replegaven i feien el teatre allí, i la banda enseiava dins del que era l'escenari. El que passa que després vingué la reforma i se dividí, per això hi ha una escala, se feu dalt, era tan alt, se feu lo de dalt perquè la banda ensaiara, donarem classes i fèrem tot això, allí estava jo. Això fou en l'any 70 per ahí. Se feu aquesta reforma i en el 71 l'instrumental nou, jo ja anava funcionant, no? Però que aquest local se feu per la música. Si tens el gust, te fiques enfront d'ell, si te fiques a la porta principal del musical, ves i mira amunt i veuràs com hi ha una balcona i a la balcona hi ha una lira. Era de fer. Se feu per això. Tot el món parla molt bé de vostè com a mestre, com a director, però també com a mestre. Jo és que he tingut una passió per la pedagogia. Que bonic. Sí. Això ho he fet perquè era precís, per mantenir la família. I jo era un enamorat. Jo estava a la banda municipal i jo era especialista en tots els instruments. Quan tenia un problema en un instrument, agafava el professor de torno i feia però a mi m'encantava ensenyar. I per això ficava a les 5 de la vespre, acabava a les 10 de la nit. No, així com ara van una hora i ja estan que es pica el cul. Sí. Clar. La veritat és això. De director m'ha salvat, ha dirigit, ha conduït, sense fer animalades, però bé, m'ha salvat. Bueno, vostè ha sigut fill de músic, és pare de músic també, i ha sigut marit de dona música també. Bueno, la meva dona també és música. Era una pianista. Molt bona. Quan érem al conservatori, i ja l'assumpte i tal, molt bona. El que passa que quan te cases, entonces, és que faena, te vaig dir faena, Carmencita, que el catedràtic, el professor d'ella li digué, Carmencita, m'ho pensaré, don José, se ho pensa i aquella eixida entonces, pues, me digué, Miguel, no estem veixina. Que valenta. Avui no seria així. Avui no seria en absolut, sí. Ho comprenc. Això ho tens que dir tu, Carmencita. I se queda ahí. Com li diuen a la seva dona? El piano que el tinc en el piso, a casa. Com li diuen a la seva dona? Carmen Tamarit Serrano. Perquè se queda tan gravat que ens recordem. Ja m'ha eixit el nom del professor, al dir Tamarit. Gerardo, el professor de solfeo que m'emprengui en ell en el mètode d'Eslava. Gerardo Tamarit, molt bon saxofonista. També feu proves a la banda municipal, però no li ha plegar. No és que no tocar, és que no li ha plegar. Bueno, després vostè se va deixar la banda de Falló. En l'any 81. I se va anar a Onda. Jo no em dono a buscar en l'any 76 per professor d'instruments de metal en general. Sí. Buscaren allí, vaig anar allí, hi havia un director que era amic meu, que me coneixia en aquesta classe de treball perquè ell estava també liat al conservatori i tot això, i me portaren allí en el 76. En el 81 se n'anà Luis, el director, que aquell se n'anà a dirigir una altra agrupació, i entonces em volgueren a mi. I des d'entonces, hasta que me n'anís. Passat una època bueníssima. Estic considerat en Onda, fins a l'extrem que soc fill adoptiu. Mare meva, mira, ja ho sabíem. Per unanimitat, primera vegada en els consejals de tots els això, estic content. En Onda estic molts amics, però això és la cosa que... Però això és un altre món. Una altra història. Una vida privilegiada. Musicalment m'ho ha passat molt bé.
m'ho va passar molt La bé. vida dedicada a l'art He tingut sort de no pegar passos en fals, un privilegi. En fi, una vida molt ben bonica. portat, Sí. comprens? No pegar passos en fals, i així anava la cosa. Clar. Comprens? Jo, adés, quan us estava contant lo de Vicent Palau i tot això, pues, hi ha coses allí que jo les sé i jo les parli molt amb Vicent Palau i ell m'apreciava molt també a mi. Les parli, perquè jo era un home i les parli amb ell. Bueno, el canvi del repertori haurà sigut molt gran des que vostè va començar fins ara, estos anys, no? Jo què sé, el repertori, així no ho sé, però no ho sé, en Onda sí que ho tinc, des del primer concert fins a l'últim. Clar. Un arxiu de programes i de tot, i allí està tot arxivat, tot passat. Ara ho passen tot per l'ordenador i això és fàcil, pim-pam, plogo, dia tal, entonces, pues no. Entonces se feien els programes, o a vegades no se feia programa, se ficava en la pissarra del programa. Clar. Sí. De tot, però bé, Sí. jo musicalment, la meva vida, jo he tingut molta sort. Primerament, perquè jo no he sigut un trompista enorme, no. Jo he sigut un trompista que ha complit la meva missió. No he fet mai el ridícul, però llarg i per arrasar, no. La cosa és com és. Sí. Ja està. També he vist els canvis de tindre, en fi, uns músics que sabien el justet, ara que hi ha un nivell, m'imagino que el nivell ara mateix Hombre, és impressionant. musical avui té professors des que començaren a mi que són hasta catedràtics. Des que el començaren a mi i ara n'hi haurà, jo què sé, tots. Perquè és que ara estan les escoles, la primària, la secundària, els conservatoris, les orquestres, les bandes. Entonces, dir-les, així, fins l'any 40, que no se funda l'orquestra municipal, la banda municipal, i avui, pues, la cosa és així, ja està. No té res que veure, això, no té res que veure. A més, la gent va a escola, la gent, quan va al conservatori, exigeixen per un ingrés, entonces era apuntar-se i tal, i punto. L'examen que te feien per entrar al conservatori, me recorda que era un dictat, una suma i una resta, una cosa així, per entrar al conservatori. Però avui tens que fer una prova d'accés, com en tots els puestos, i quan t'acaben el grau mig fan la prova d'accés pel grau superior, i ja que tenen unes condicions, a part d'això, tenen que tindre uns estudis fets per poder optar a aquesta titulació que tenen, que és una titulació superior. Això és que veure. Té uns compositors preferits? Jo, els professors, a mi és Tchaikovsky. M'agrada per el temperament. I en la trompa, pues, Strauss, que és el que té els concerts, el que té les sonates, el que ha tocat jo, Strauss. Però això no vol dir que, ojo, a vegades se riu, però jo necessito força. Clar. Tchaikovsky m'agrada molt. Que meravella. Què va dir que Beethoven no m'agrada? Hombre. Ja està. Clar. I no sé si en les bandes se toca molt de música contemporània, o és... Bueno, és que avui hi ha un problema, no és un problema, a veure, avui és que resulta que compositors estan així, no? Entonces tú eres compositor, ese amic meu, i dius, Paco, Pepe, jo he fet una obra ahí, toca-me-la, o tímela, o va al certamen i encomanen una obra per no tocar les de antes. I entonces els directors a vegades es veuen una miqueta marejats perquè l'amic de turno, que és compositor, li demana que ha fet l'obra, o que això, que l'altre, és tot canviat. Entonces, les grans obres eren transcripcions que se feien de l'orquestra a la banda.
està. Se feien transcripcions de l'orquestra a la banda. I tocaves una obertura, el Mont, de Beethoven, una transcripció que havia feta. Tocaves qualsevol altra cosa, un capriccio italiano, de Tchaikovsky, transcripció per banda. I així, doncs, Entonces no havien els compositors que escrivien per banda exclusivament. Que havia algun compositor que escrivia per l'orquestra, però ara està això com està, i entonces està així de compositors. Vostè no ha compost? No ha escrit? No, mai. Ah, ui, home. No he tingut temps. Ni estudis per això tampoc. Ho tinc que dir tot. Sí. Està claro? Ni he compost, ni sé, ni estudis per ser compositor, ne tinc tampoc. Sí. I a més feina ara per un director o era als anys 50? És tot una relació. Ara el director té una agrupació de músics que toquen tots, que quan entren a la banda entren superfets. Entonces el llenguatge del director, la mateixa gent, no és la mateixa. No pot ser la mateixa. Tu li tens que parlar que no té estudis i tal, i li pots parlar d'una manera, però aquesta gent s'hi té que parlar. Això és igual que quan passes de la banda amateur a la professional. El llenguatge no és el mateix per la banda amateur que per professional. Altra vegada, a veure, si tal, entonces era a començar i dir, doncs estic així, altra vegada ja espaiet, i altra vegada. Sí. Jo, com tenia la meva ficat en la banda municipal, doncs me costava quasi més. Però no té res que veure avui, no té res que veure qualsevol xiquet. Pararan, si això no para, hi haurà un dia que per estar a la banda del meu poble, de Foios, hauran de fer proves, oposicions. Probablement. Clar, el nivell és estratosfèric ja. Mare meva. Però avui hi ha gent molt preparada de professors, molt preparada. No s'ho podeu figurar, molt preparada. Jo conec gent molt bona que està de professors i nosaltres en Foios tenim gent també molt bona. Escampats per les orquestes, Foios hi ha músics que estan de professors de primària, de secundària, de conservatori, en orquestes també ne tenim algun, en banda municipal també ne tenim algun, en conservatoris també tenim professors, o sigui que això no té res que veure.